La gallega Belén Vidal, alias Bifletxa, amb el seu esperadíssim primer disc, ha estat una de les encarregades d'inaugurar el Sonar Village en una edició amb més dones de l'escenari que mai. Su estilo es como volver a los 80, pero con algo muy moderno, algo muy electrónico de ahora. Son un grupo que no son muy conocidos, pero que tendrán mucha caña. Durant els 3 dies de Sonar, el programa s'omplirà amb més de 150 concerts i 3 estrenes mundials. És tot un esdeveniment musical a la ciutat que any rere any compta amb més fidels. Porque es el primer año que tengo el abono completo, porque llevo 2 años viniendo solo los viernes y siempre me quedaba con las ganas de más. Me encanta mucho su organización y energía de gente que están aquí, porque mucha gente viene no por fiesta, a para escuchar música. El festival atreu majoritàriament públic estranger amb entrades venudes a 98 països del món i visites a la seva web des de tots els països excepte 3. Una cita amb una enorme projecció internacional i que esdevé imprescindible per a molts visitants estrangers. Volem experimentar el Sonar, volem gaudir de la música i del temps, especialment del temps, perquè vivim a Dublín. Aquesta edició, la número 21, és la de la consolidació de l'emplaçament estrenat l'any passat a Fira de Barcelona i que va permetre al festival superar els 120.000 visitants.